Estem avui aquí els alumnes de GES2 promoguts per les sessions de mòdul de teatre llegir per interpretar una obra escrita per Francesc Eiximenís, que modernament ha estat feta una edició a càrrec de Marçal Olivà. El conte ha donat lloc a l'obra El testament del nazi, que suposo que ja l'heu vist aquí. Aquesta tracta d'un pagès que fa testament. Els personatges són els següents. Ja els anireu coneixent, ja. El nazi és el primer protagonista de l'obra, un pagès molt malalt. És una ànima en pena. La Quitèria és la muller del nazi, té mal geni i és una mica cridanera. Notari és una persona amb serietat. Serietat i el seu caràcter. A més, del seu caràcter. Hola, buenas tardes. Disfruteu de l'obra que avui presumptament s'acaba el món. S'acaba el món. Però, bueno, si no s'acaba, bones festes a tothom. Tàfol. Un veí, burleta i malfiat. Pestanya. Hola, Pestanya. És un veí del poble amb un caràcter més nerviós i espavilat. Tània. Una veïna del poble, aquesta és una mica totxana i li costa molt d'entendre les coses. Sila. És la veïna més simpàtica i, a més, és un xic xafardera. Per això sí, té bon cor. Compradores. Compradores comerciants que van a comprar al mercat fent tractes. Una és la Clementina i l'altra la Dorotea. D'elles vindrà la jugada de la Quitèria. En una representació mai pot faltar la persona que coordina i dirigeix, que en aquest cas ens ha fet de profe. Sisplau, pots pujar un momentet? I així passaràs a dirigir l'obra. Bé, vaig dir que no pujaria, però al final és que des del primer dia que vaig obrir la boca, la primera sessió de teatre llegit, que vaig obrir la boca i vaig dir podríem fer l'obra de teatre. Mai han dit un no a res. Sempre venga, invertir hores i una passada, havia de pujar. I el que no baixaria. Hola, buenas tardes. No, espera. En la presència de tots avui presents volem agrair a una persona que ha fet molt per a tots nosaltres. Una senyoreta que s'ho pren quasi tot bé. La senyoreta que tindrà de teatre llegit, que durant tot aquest trimestre s'ha passat pipa, veient els seus alumnes treballant i esmerant-s'hi, perquè el dia 21 de desembre surti bé l'obra. Bueno,
la senyoreta Agnès Rubinat, aquí present, en tots nosaltres, li volem fer un petit detall. El petit detall. Això no m'ho esperava, Això no hi entra l'home. Ai. Una banda. A veure, Xavi, notari, què diu aquí? Teatre. Això immortalitzarem. No. Per la princesa de teatre llegit et coronem la princesa de l'obra. Gràcies per ser així, Agnès Rubinat. No et fiquis roja, Agnès. Disfruta de l'obra que s'acaba el món. Comença l'obra. Vinga, passeu-ho bé. Moltes gràcies. Ai, desventurat de mi, desventurat de mi. Soc un ànima en pena. Qui sap quants anys m'hi hauré d'estar encara al purgatori? I això, que abans de morir-me, no em vaig tenir cura de preparar-me les misses. Ho vaig posar en el testament amb tots els ets i uts, però la garça de la meva dona, que només pensa en la pesseta i quan me replega una ja no la tornes a veure mai més. Amb les seves traces i manyes, que sembla una bruixa de tant com barrina per fer mal. Se'n van pescar una que va capgirar el meu testament i em deixa al purgatori molts més anys del que no és de llei. I aquí em teniu, desventurat de mi, fet un ànima en pena, perquè quan a la fura de casa li van llegir el testament, va passar què? Però ja veureu el que va passar. Quitèria! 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 I ara? Què vols ara? Quitèria, vull fer testament. I ara testament? No sé per a què. Vull fer testament, Quitèria. No, home, no. Què et penses que treballa de franc el notari? I quins uns aquests que arreglen papers? No t'hi capfiquis. Jo sóc la teva dona, oi que sí? Doncs, si te'n vas a l'altre món, tot queda per a mi i en paus. Al fi i a la cap, només tenim un bob i un pollastre. Quitèria, vull fer testament. Ja està. Ja és estrany que li hagi donat aquesta dèria. Quina em fora que tingués alguna bossa amagada i no me la volgués deixar. Això deu ser això. Està bé, Magí. Saps? Que m'agrada donar-te tots els gustos. I farem una cosa. Saps que m'agrada donar-te tots els gustos? I mira, cabalment, ara posa el senyor notari. Senyor notari, Déu vos guard. Me ve com l'orella al dit. I bona hora, vols dir-ho, mercesa, de què es tracta? Res, que el nazi està una mica melindrós i diu que vol fer testament. Molt ben pensat, això és cosa que tothom hauria de fer. Se't salvarien moltes baralles familiars i molts plets. Ah, no, aquí no n'hi haurà cap de ple, perquè tot ha de ser per a mi. Però em penso que deu tenir alguna bossa amagada i em vol donar una sorpresa. Potser sí, vés a saber. A veure, quina en fora? Ara hauríeu d'anar a buscar 2 testimonis. 2 testimonis? I si no en vull cap de testimoni? Doncs així ho marca la llei. La llei? I què hi farem? I si no hi ha testimonis? Si no hi ha testimonis, no hi ha testament. Ni bossa. Així em vol buscar testimonis. Sí, mentrestant jo parlaré amb el malalt a veure què vol disposar. Ai, pobret, què vol que disposi? Tot és per a mi, esclar. Però se'm trenca el cor, senyor notari. I faci-li dir, si us plau, on té la bossa, no se n'oblidi. No patiu. On anem? Mira, Nasi, aquí tens el senyor notari. Vosaltres ja us entendreu. Que jo vaig a buscar 2 testimonis. Ai, senyor, se'm trenca el cor. Se m'esbocina.
Se'n fa xitxines. Senyor, senyor. Hola, senyor Tòfol. M'haureu de fer un favor, sisplau. Ja em direu de què es tracta, si us ho puc fer saber. És el de casa, que fa testament, i me fan falta dos testimonis. Si vos volguéssiu ser un d'ells... Dos testimonis? Marrameu. Sí, home, sí, que no costa res. No costa res, no costa res. Decidireu teniu bé si vosaltres. I després, qui se nega, ja ha rebut. És que si no, no em tocarà res. Au, ajudeu-me. I què us hauria de tocar, que no és pas vostre? Tot és del nazi, però si es morís... Si es morís... Si es morís hauria de quedar per a mi, que jo també he treballat per guanyar-ho. Doncs si és vostre, no cal testament. Ai, no m'enteneu. Què farem, què farem? Ei, pestanya! Hola, Quitèria. No em voldreu pas ajudar? Oh, i tant que sí, ja ho crec. Què hi ha de nou? Ai, mira, és el nazi, que ens vol deixar, pobret. I això, què està? No ho sé, però no m'ho feu dir, que em dóna per fenya. A veure, què s'ha de fer? Digueu. Doncs, fer de testimoni, que em calen dos, i vol dictar testament. Això, rai. Esclar, que ho vull fer. Déu us ho pagui, pestanya. Que ho veieu, Tòfol? Que en pestanya no té por? Oh, en pestanya, en pestanya. Què voleu dir? Tot plegat estic una firma i prou. Una firma, heu dit? A mi no hi compteu una firma. Esclar que sí, home, si al capdavall. Ah, això sí que no. I ara, que n'és de tossut. No sigueu ens, home. No, no m'enredeu pas. Però si no us vol enredar ningú, home de Déu. La firma no la posaré. Mireu que és caparrut, aquest Tòfol. Sí. Vosaltres aneu fent. No em vas a casa quan era jove, però no havia de firmar davant del jutge, i ara la venit de lleges i em voldreu ensarronar. Però si aquesta firma no es pot comprometre a res. Què m'heu de dir vosaltres? Una firma sempre és una firma, i sempre compromet. Però escolteu, Tòfol, Mireu quin tant el que. ja ho podeu haver dit ja. I ara, pestanya, què podem fer, doncs? Jo crec que no hauria d'anar per l'altre. A veure, i qui ho voldrà fer? Això. A veure si em trobo cap. Jo no. No em vaig voler casar quan era jove, per no haver de firmar davant del jutge, i ara, a les meves belleses, em voldreu ensarronar. Cabarret, jo? Pot ser el Tano de cada presona. Podríem provar. Què hi ha? Què voleu? Que ens podeu fer un favor? Traieu el cap, home. A veure, què voleu? Què és la Quitèria? És el meu marit. En què quedem? És el seu marit o la Quitèria? És el marit de la Quitèria, pastanagueta. Va, això. Esclar, que ho va casar. Ai, i que en fa de temps que ens vam casar. Ah, ja fa de temps. Oh, i tant que en fa de temps. Ja em sembla, que aviat hi podré tornar. Volta. En una paraula, aquest nazi vol fer testament i necessitem dos testimonis. Vos en podríeu ser un d'ells si esdeveniu. Un testimoni? De què? És del testament del nazi, sabeu? Que ara l'està fent. Això, anem-hi. Apa, doncs, anem-hi. Anem. I està molt atrapat. Ai, pobret. Si l'haguéssiu sentit amb la seva veueta dient Quitèria, vull fer testament. Pobret. Ah, sí? Sí. Entrem, sisplau. Em sembla que hauríeu d'avisar el metge mentre aquests homes fiquen firmes. Altre cop. Bé, ja me n'hi vaig. Ves què farem? Per cert, què fa el nazi? Què es diu? És clar que sí, dona, per això us dic que no va buscar el metge. Oh, quina mandra! Si no fos pel que diran, el deixaria que s'acabés de morir en pau. Total. Ves què ha de fer el metge? Cobrar la visita i prou. Ai, què hi farem? Quitèria. I el nazi, han dit. Ai, xiqueta, malament. Ja s'acaba això. Ja ho ha avisat el metge. No, de moment el notari, que ara està fent testament. I ha estat ell mateix
Qui m'ha dit que anés a cercar el metge? Jo us hi faré mal, no? I si quereu. No, mireu, no vull. Us molestem massa. No hi fa res, dona, només faltaria. Però no cal. Guaita, així aprofitaré per anar a la modista, a la carnisseria, me n'aniré a la drogueria i a Cal Llauner. Si feu tot això, potser arribarem al metge a la nit. Tanmateix, què voleu que ho faci ja? Ai, sí, ja és ben trist. I tant, pobra de mi. Què voleu que faci una dona, tan sola, i sense l'ajuda del marit? Ai, sí, que trist. Però mireu la Tomasa de Cal Picarol. Quan se li va morir l'home, semblava que perdés el seny. Al cap de poc se va casar amb el Juli dels Testos i ara viuen con Josep i Maria. Oh, és que la Tomasa va fer molta sort. Si jo em trobés un com el Juli dels Testos... Qui sap, dona, qui sap. De més verdes en madure. I a més, no cal que correu tant. Potser encara se salvaran, no sí. No ho crec pas, això. Ai, que jodo! Quitèria! Ai, Senyora Santíssima, que ja hi som. Què passa? Ja hi som. Ai, Nasi meu! Nasi, quina desgràcia! Ja no hi ha res a fer. Quins pensaments han sigut per a mi? Què faré jo sense tu, Nasi, del meu cor? Vull morir amb tu, Nasi! No som més que la trista mestressa d'un bou, un pollastre i un bossot de diners. Pobre de mi! Ja no hi ha res a fer aquí. Escolteu, Quitèria, això és cosa de mestressa d'un bou, em sembla un malentès. Com? Què diu ara? I això de bossot de diners? Que encara més del bou. Orientació de ben pelada. Ah, no, això no pot ser. Això no, hi ha qui ho aguanti. Pobreta, està desfeta. El bou! El bou! I els diners! El millor serà que us llegeixi el testament. Això, el testament. A veure què n'ha fet del meu testament. A mi també m'agradarà de sentir-lo. A veure. Assenteu-se, fiqueu-se còmodes. Del testament d'en Nasi, en nom del nostre Senyor, Déu Jesucrist i de la gloriosa evangèlia de la seva mare, amén. Amén. Com sigui cosa molt certa que cap persona posada en aquesta vida terrenal mortal pugui escapar de la mort. Però aquesta sigui certa. Però el dia terme sigui incert i com sigui doctrina de savi prevenir les coses esdevenidores. Jo, Ignasi Col i Flor, pagès del poble de Picapoll, detingut de malaltia corporal de la qual temo morir, faig i ordeno el meu darrer testament. En presència de l'honorable notari d'aquests termes, don Baldiri Patarra i Embolic, i com a fidels testimonis, els meus honorats veïns en Macari Pestanya Costelleta i en Gavieta Parolla i Boll. I primerament declaro que és la meva voluntat que es destinin les missis per la meva ànima. Els diners que entregui de la venda del meu bou i segurament deixo a la meva molt amada muller, na Quitèria Perdiu i Garça, com a pagar totes les seves bondats. El pollastre que hi ha al corral fou fet i ordenat en present testament en el poble de Picapoll, el dia d'avui. I ara, les nostres firmes. I el grandíssim Bandarra. I la bossa? No m'han parlat de cap bossa. És a dir que no en tenia cap de bossa? Cap bossa? Cap bossa? I ara resulta que només em deixa el pollastre? Tal i com ho heu sentit. I el que tregui del bou és pel bé de la seva ànima? Així ho disposa. I el gran poca vergonya. Ho tiraré tot als tribunals. No treureu res, Quitèria. Tot se n'anirà pels esbarzers. El testament és legal, Què vol dir legal? que està fet amb tots els ets i els uts que disposa la llei. Doncs la llei és una gran poca vergonya. I tots els que heu vingut a ficar el nas aquí també ho sou. Ves, qui us ho demanava? Mestressa, mesureu les paraules. Això. Més de compte i mesura les paraules.
que us les podrien fer passar. Quitèria. La Quitèria té raó, això és una aixecada de camisa. Aquí l'únic que té raó és el difunt. Romansos! Els alcins. I que no torni! Ordre, senyors, ordre! Lladres! Escurabosses! Falsaris! Calleu, Quitèria! Ja n'hi ha prou. Ah, sobre que demana un favor? Mentiders! Enredaires! Falsats! Aneu posant firmes, aneu posant firmes. Ei, Tano, pestanya! Que no voleu dir res? Ja ha passat l'entrada. Potser no feia massa fort, amb mateix. Si no arriba a ser perquè havia el notari allà davant. I el difunt? No va ser res, tampoc no va ser tant. Va ser un repent. Doncs mireu de no tenir gaire de repente així. Un dia es podreu trobar amb el nas xapat. No s'ho prengueu així tampoc. Home, Ja sé que vosaltres no vau tenir la culpa de res. Va ser el nazi que fins a l'hora de la mort me va voler fer la Santíssima. em sembla que ja esteu una mica més apavallada, veritat? Sí. I què ha de fer la pobra dona? Que voleu que es tiri de cap contra la paret? Però jo és que no m'hi conformaria pas, no? Sí, no sé pas com ho faríeu. Jo tampoc, però alguna cosa o altra faria. El notario ho ha dit ben clar. La llei és la llei. Com si la Quitèria m'havia de creure a mi, no donaria pas per a misses al peu de mort. Calleu, si la calleu. Que la voluntat del nazi, que la voluntat dels morts és sagrada. I si no fos això, ja en tindria de mesos aquell barranc ja. No m'assegura ben aquí. La Quitèria fa el que ha de fer, ni bé ni nivell. I ben fet que fa. Doncs serà una xupa si creu si em dona per a misses al peu de mort. Ho tinc pensat i sopesat. El preu del bou serà per a misses. I el preu del pollastre serà per a mi. Ja ho veureu si la respectaré la voluntat del nazi. Això és una dona. Tant. Clar, paella, pa el pollastre. Sí, sí. Quan em vols treure d'aquest bou, mestressa? El bou val 10 duros. Està guiada. Si almenys em val 1000 de duros. Me'l quedo. No tan de pressa, mestressa. Que qui compra el bou ha de comprar el pollastre. I ara, quina cosa? I això per què? Així és. Si en venc un, venc l'altre. I què n'he de fer del pollastre? Això no és problema meu. Fareu el que voldreu amb el pollastre. No necessito pas cap pollastre. Doncs deixeu-lo anar. Doncs, Si no el compra ella, em compro jo aquest pollastre. Què val aquest bou? el bou val 10 duros. Que encara no he dit que no el compri. I ja tinc la paraula, i aquest bou el compré. Doncs preneu el pollastre. Ja sou ben temerària, mestressa. Escolteu, mestressa, que jo no us he fet venir, I si us dic que vull vendre el bou i el pollastre junts. Que teniu poques senyores separades. Si no us va bé el tracte, ho deixeu estar. Molt bé, doncs compro jo. Un moment, a poc, A veure, decidiu-vos. D'un cop, que ja està bé de badar. Vinga. Ai, mare, quin geni més viu. Vinga, que em tapeu la vista, enllestim. A veure, dóna'm el bou, dona. Amb el pollastre. Esteu carregada de no res. Au, si no heu de comprar, es canvieu la boira. Bé, d'elles si no s'entenem. Què voleu del pollastre? Fixeu-vos que està ben sec i sembla una vegada. El pollastre val 1000 duros. Què? Que sou boja? No, com vulgueu, mestressa. Un pollastre per 1000 duros? I un bou per 10. I aquest és el tracte. Però si el pollastre és d'allò més escanyolit. I un bou ben gras. Miri. No em convenç. Doncs, si no us convé, no feu fila, no, que ja em faré jo. També heu estat tocada el bolet? I vos deveu ser beneita. No ho entenc. Doncs jo sí. Au, deixeu-nos fer tractes. Esclar, si no s'haurà de pagar 1000 duros per pollastre, feu comptes que s'ho pagat per vos.
Si diu que el vol, només val 10. I així és? És com si es paguessin per pollastre. No ho entenc. Doncs aneu al pot avant. Jo us quedo les dues bèsties, les 3. Molt bé. Sabeu quin és el tracte, oi? Esclar que ho sé. Bé, bé. Aquest? Teniu 1000 duros pel pollastre. Oh, aquests 1000 duros són els que el meu marit em va deixar en testament. I... Acabem. 10 duros pel bou. I això, els 10 duros, eren per a misses. Que el meu pobre maridet és com el volia, així que per a misses. Així es va complir la voluntat del nazi. El preu del bou per a misses, per la seva ànima, i el preu del pollastre per la seva estimada muller. Esperem que us hagi agradat aquesta irònica obra amb un final divertit que han representat aquests actors i actrius. Tècnic de llum i so i crític teatral el Marc. Com hem dit abans, han participat d'altres persones que estem molt orgullosos amb ells. Un gran aplaudiment. A part de tècnics de so, que també podria pujar, sisplau, ha participat algú més, que mos l'estimem molt, per cert, i aquesta mos ha fet l'escenografia, el decorat, el dibuix, i en nom de tots ells i el nostre us agraïm la vostra presència i us donem a tots les gràcies. Nosaltres ara farem també el nostre granet d'arena i us comunico que estem molt orgullosos de que formeu tots part nostra. A més, gràcies al GES 2 d'Aula d'Adult, aprenem molt i esperem que d'altra gent faci el mateix que nosaltres, perquè, creeu-me, treballar, fer les tasques de la casa, ser mare i, sobretot, estudiar és un èxit. Feu vosaltres també el mateix, d'acord? Gràcies. Jo, com a professora dels alumnes de GES 2, també, en nom dels meus companys, podem dir que estem molt satisfets de tenir-vos a tots com a alumnes i que estem molt il·lusionats sempre fent la nostra tasca diària, perquè venim molt a gust a l'escola. I ara us volia llegir 4 ratlles. Montse Fabregat, professors, professores i alumnes del CCA Mollerussa. Acabat el trimestre, ja ben gaudit tant de tot el que hem celebrat, us volia llegir uns fragments d'un llibre que m'encanta, El laberint de la felicitat, un llibre que molts de vosaltres coneixeu perquè ja l'havíem llegit a classe. Tracta d'una noia que ho ha perdut tota la vida i, desesperada, s'endinsa en un laberint on troba un senyor que li dona un cupó de loteria. El cupó de la gran loteria de la vida. I ves per on troba un banc, anomenat el Banc de l'Amor. I així continua la història. La Diana començava a tenir gana i va pensar que en aquell banc, encara que tingués un nom tan estrany, podria bescanviar el seu cupó de la gran loteria de la vida. A l'interior només hi havia un bell mostrador corcat, rere el qual una àvia semblava que feia una becaina. No obstant això,
quan l'àvia va posar el cupó de colomaranta damunt del mostrador, la velleta va obrir els ulls i li va preguntar amb dolcesa: «Què vols que faci amb això, filla meva?» «M'agradaria canviar-ho per diners», va explicar la Diana, insegura. «La persona que me'l va vendre em va assegurar que aquesta loteria sempre toca». Aleshores, l'anciana es va acomiadar amb una abraçada càlida i 2 petons suaus a les galtes de la Diana, que li van recordar una sensació molt agradable. Ai, és que ara ho sento molt, però m'he deixat... Ah, no, perdó. No te'l puc canviar, el bitllet. No te'l puc canviar, va dir la Diana, el bitllet de la loteria, el cupó de la loteria. Va dir l'anciana, amb to de disculpa: «Aquí no creiem en l'atzar, però pots fer un ingrés al banc». «Un ingrés?», va dir la Diana, «però si no tinc res jo». En sentir-li dir això, l'àvia es va incorporar i va obrir els braços mentre deia: «Què vol dir que no tens res? I tant que en tens, i molt. No has vist que aquest és un banc d'amor? Fes-me una abraçada ara mateix». Sorpresa per aquella invitació tan insòlita, la Diana es va apropar a l'anciana i, per no ofendre-la, li va fer una abraçada ben forta, com si la fes a la seva àvia. «Ho veus, filleta?», li va recalcar la velleta, «acabes de fer un ingrés d'amor, que te'l reemborsaran a tot arreu, ja que l'amor és allà on el donis, perquè te'l donaran a tot arreu. Cadascú de nosaltres som un banc d'amor i només cal practicar». «Però com funciona aquest banc?» «Gestiona un amor sense interessos, perquè es dona lliurement sense esperar res a canvi. Pots ingressar-hi somriures, abraçades, petons, carícies... Sigui el que sigui el que inverteixis, sempre et sortirà a compte i multiplicaràs el valor. També pots fer ingressos de molt valor, però sumament discrets. En aquest banc es valora saber perdonar, callar temps, agrair els gestos dels altres i altres coses. L'amor és una divisa que no perd valor en la borsa de la vida. Què esperes de posar-lo en acció?» Aleshores, l'anciana es va acomiadar amb una abraçada càlida i 2 petons suaus a les galtes de la Diana, que li van recordar una sensació molt agradable durant molt de temps. Ja sabeu, doncs, que les millors coses de la vida són les que es comparteixen. I avui soc molt feliç de compartir la meva felicitat amb tots vosaltres. Desitjo també que la meva alegria i la dels meus companys de claustre sigui també complement de la vostra. Per tant, en lloc de pensar en la fi del món, fem que els estels brillin d'allò més aquest 21 de desembre i convertim aquesta sala en un emotiu banc d'amor que recordarem sempre. Vinga, fem els petons i abraçades. I felicitats als de l'obra de teatre quan